Avui som a Granollers, som a La Porxada, som amb l'Anna, que és intèrpret en llengua de signes, i ella mateixa, Anna, benvinguda, ens explicaràs per què has volgut quedar aquí. Doncs, bueno, bàsicament perquè Granollers és la meva ciutat i, bueno, de fet, aquí he conegut a moltes persones sordes i és dels llocs on vaig començar també a iniciar-me en aquest món. Doncs avui tenim aquesta porxada nadalenca. Sí, està molt maca, la veritat és que sí. Doncs en aquest entorn tan bonic et coneixerem més a tu, a la teva feina i a les teves inquietuds. Això serà aquí a l'Info Vallès. Anna, començàvem presentant-te dient que ets intèrpret amb llengua de signes. De llengua de signes. Sí. Jo crec que cada paraula d'aquestes mereix una explicació. Exacte. Què diem malament quan ens referim a vosaltres? Bueno, l'error més comú és llenguatge de signes i no és un llenguatge, és una llengua com a tal, té la seva sintaxi, la seva estructura, la seva morfologia i té el seu vocabulari, és una llengua com a tal, o sigui, està creada per la necessitat comunicativa en comptes de per persones oients, per persones sordes. Un cas curiós que jo em vaig trobar és que amb una persona sorda, clar, quan parlava amb ell, ell es feia la pregunta de que si les persones oients parlaven el mateix idioma, justament per això, per la situació inversa. O sigui, és una llengua signa, una llengua com a tal, amb les mateixes característiques que una llengua oral. Clar. Com entres tu en aquest món? Jo entro per la música. Jo fa molts anys que canto gospel i en una de les trobades de corals que fèiem vaig veure una coral que portava el seu propi intèrpret en llengua de signes i com signava a les cançons i em vaig enamorar. Em vaig dir, jo vull fer això. I bueno, vaig començar a fer cursos no reglats com a mena d'introducció amb la llengua de signes i després ja vaig fer el cicle formatiu superior, que en aquell moment encara estava vigent. I bueno, des d'aleshores fins ara que està treballant. I ara també paral·lelament estic fent la carrera de traducció i interpretació per complementar, però fa 9 anys que treballo. Clar, quan diem intèrpret de llengua de signes, estem parlant d'una llengua que alhora n'abarca moltes, no? Perquè no és el mateix en català, que en castellà, que en anglès, que en altres llengües? La llengua de signes és que cada país té la seva pròpia llengua de signes, fins i tot en els mateixos indrets funciona igual que les llengües orals, que cada té doncs, els seus al·lòfons, té la seva variació dialectal, o sigui, funciona igual. És a dir, la llengua de signes anglesa té la seva llengua de signes, nosaltres tenim el català. Aquí s'estudia bàsicament el català, però també hi ha molta barreja, sobretot amb el castellà. O sigui, la llengua de signes espanyola i la llengua de signes catalana també conviuen aquí. I tu practiques les dues? Jo sóc més de llengua de signes catalana, però bueno, per la feina i al final et trobes amb usuaris que també venen de fora, també parlem, bueno, jo parlo bastant de LSE, en aquest cas, no tant com llengua de signes catalana, però bueno, al final et fas entendre. I amb també una barreja d'internacional, però bueno, aquí es parla llengua de signes catalana. Com és aquest aprenentatge? Bueno, com qualsevol altra llengua, és bueno, dedicar-li moltes hores i sobretot la pràctica. Involucrar-te amb la comunitat sorda, bueno, fins que no adquireixes una llengua amb tranquil·litat, doncs tens el seu temps. I depèn de cadascú, doncs, amb les habilitats comunicatives que tingui i l'interès que posi, doncs, és el que farà doncs, que aprenguis més ràpid o no. A tu et vam conèixer a l'estiu, arran de fer d'intèrpret al concert de Coldplay. Ja deies al principi de tot que el que t'havia atret va ser aquest primer contacte amb el grup de gospel. Entenc que traduir una interpretació d'una cançó en viu no és el mateix que algú que ens tradueixi aquesta conversa. Exacte. Clar, cada àmbit té les seves peculiaritats i la música, per exemple, penso que és un àmbit on s'ha de preparar molt prèviament, que has de posar-te... Fer una immersió. Sí, exacte, fer una immersió amb el cantant, amb el que vol dir la cançó, molt de preparació, molta pràctica, perquè clar, no és només el contingut de la lletra, sinó també portar el ritme, donar aquests matisos que el cantant en aquest sentit doncs, vol donar a la lletra. És, bueno, cada àmbit té les seves coses, però amb la música el ritme és molt important. Clar, també la música, si té un to o en té un altre, aquella lletra doncs, és més melancòlica o és més divertida sí. O més canyera. Amb això també hi has de jugar. S'ha de transmetre. Clar, el que és totes les...
coses que no siguin purament lingüístiques, les has de transmetre tu mentre les expresses, mentre les signes i mentre les balles. Els silencis, si el ritme també és més fort, més dèbil, o si és un moment en què potser l'autor vol donar un matís amb una paraula, perquè és molt important, perquè cada autor, pues, cada cantant té les seves peculiaritats, les cançons pues, també s'han de transmetre. Com t'hem d'imaginar, colze a colze amb els artistes treballant aquella cançó? Tant de bo. Lo seu seria que tinguessis un contacte, que a algunes persones, i depèn de, bueno, si és una persona molt coneguda o no, per exemple, en Coldplay no vam tenir l'oportunitat, però el seu seria sentar-se colze a colze amb aquesta persona i preguntar-li què has volgut dir amb aquesta metàfora. Realment vols dir això? Contra més contacte, més directe tens amb l'autor o l'artista, més pots transmetre el missatge que ha volgut transmetre ell amb la música. Pues nosaltres també amb les persones sordes. Amb qui has treballat? Llegíem que has treballat amb la de Marisa Labert. Sí, amb ella continuo activament treballant. He fet amb la Rosana, també vaig estar al Festival de Pedralbes, a Andrés Suárez, també vaig fer, Els Amics de les Arts. Els Amics de les Arts, també. Sí, és que també he veritat que fa bastant de temps i no me'n recordo. Vaig interpretar a Luis Pedraíta, també, amb un grup que teníem abans, a Monocol Play, i altres artistes que ara mateix no em venen al cap, però sí, una cosa he fet. Coldplay segurament és el més massiu que has fet? Sí. I què n'has après, una experiència com aquesta, amb un lloc tan bèstia de gent? A veure, és que sona molt idíl·lic, però jo sóc molt sincera i també hauré de dir que no van anar les coses com ens haguessin agradat, i el temps que ens van donar preparant les cançons va ser molt poc i molt, molt apressurat. Aleshores, va valdre la pena perquè estàs en un concert multitudinari, que a més és un espectacle, és una sensació de... Jo no havia estat mai a cap concert de Coldplay i val la pena anar a un concert d'ells. Però sí que és veritat que, bueno, penso que hi ha altres coses més importants, potser també per disfrutar d'un concert, i és igual si és Coldplay com si és qualsevol artista que acaba de sortir a la llum. Pots disfrutar de la mateixa manera i tenint un contacte més directe. Clar, estem parlant de concerts i de persones sordes. Sí. Algú pot pensar què fa una persona sorda en un concert si no sent la música? Hi ha molts tipus de persones sordes i també haig de dir que no tots els sords aposten per la música signada. Hi ha molts tipus de sords, hi ha sords que li agrada, gent que no, perquè pensen, bueno, que està totalment desvinculat i que es perd estructura, es perd llengua, amb la llengua de signes. Hi ha sords de tot tipus, però hi ha molts sords que sí. De fet, hi ha molts sords, per exemple, oralistes o que tenen restes auditives, que poden fins i tot combinen pues, el contingut de la llengua de signes amb potser motxilles vibratòries o no, però amb una vibració i amb el que és l'espectacle. Poden disfrutar també de no només el contingut signat, sinó de tot el que és una experiència en un concert. O sigui que hi ha persones sordes que aposten per la llengua de signes signada i amb música, i hi ha altres que no. Això també ho haig de dir. Clar. Què n'has après de tots aquests artistes amb els quals has treballat o has conviscut? Doncs he après que quan tu treballes amb ells sí que agraeixen la teva feina i tu la disfrutes. Jo he sigut la que més he disfrutat, òbviament, perquè m'agrada molt aquesta unió entre la música i la llengua de signes. A més, és una manera també d'aprendre i de donar visualització també a la llengua de signes, que potser per altres maneres és més feixuc, potser, i la música potser és més atractiva. Clar, interpretar música és un àmbit molt diferent a qualsevol altre, i sí que és veritat, per exemple, les metàfores, la manera de com estructuren, com vincular la llengua oral amb la llengua de signes, en una manera poètica, et dona molts recursos després a l'hora d'interpretar qualsevol altre discurs, et dona moltes aptituds. Suposo que és positiu que hi hagi artistes que apostin per tenir intèrprets als seus concerts. Sí. Hola, 1, 2, 3, sí, no? Clar. Però en falten molts. Falten molts. De fet, també haig de dir que no tothom està també a favor que s'interpreti la seva música. Bueno, jo m'he trobat amb casos, amb grups, que ens han ficat les coses molt difícils, fins i tot de no voler fins a l'últim moment pujar a un escenari perquè interrompíem el seu moment
d'espectacle. Són pocs els artistes, però també s'ha de dir que no tothom t'ho posa ben fàcil. O a vegades també és cosa dels mànagers, que potser no acaben de veure on t'has de posar, què necessito els textos, què necessito temps per preparar-m'ho. Tot això són coses que no hi caus, que dius, sí, vull fer accessible el meu concert, però t'explico les condicions i el que necessito. Clar, queda molt camí per recórrer. Ja entenc que no només amb la música, no? De fet, aquí a Granollers sí que tenim els exemples dels grans actes de Festa Major, Repte, Pregó, Veredicte, sí que estan traduïts. Sí, aquí ho fan molt bé. L'Escaldarium el vam fer aquest any també per BOTV traduït, diguéssim, interpretat. Interpretat i accessible, no? Sí, diem. Accessible, ja m'ho sé. Però hi ha moltíssims actes que les persones sordes s'estan perdent. Sí, clar, també és voluntat de les institucions, d'empreses privades o de qualsevol persona que vulgui fer un acte o un concert aquí a qualsevol acte de l'Ajuntament, que aquí, per exemple, ho fan molt bé, sé que aquí treballen juntament amb l'intèrpret que està de manera fixa i sí que per a Festa Major, el que t'has dit, barates importants, ho fan, però sí que falta més pressió, perquè al final també les persones sordes necessiten aquesta accessibilitat i que l'han de donar, perquè tenen dret. Quines limitacions té una persona sorda en el seu dia a dia, més enllà d'aquests temes que parlàvem de la música, dels actes públics, a l'hora d'estudiar, a l'hora de treballar, on faria falta tenir aquesta figura? A tot arreu, tot arreu. De fet, ara venim amb una situació bastant delicada de cara als intèrprets i de cara a les persones sordes en el tema de l'educació, perquè ara hi ha molts estudiants que estan en situació que no troben intèrprets. Bueno, l'empresa que s'encarrega o la institució o les mateixes institucions públiques que no troben intèrprets perquè la interpretació de la llengua de signes és un dels oficis que més abandono ja, per situació, per la banda econòmica, perquè no tenim la força o el reconeixement, tampoc es coneix, i això afecta principalment les persones sordes. I en educació ara estan més que en una situació bastant delicada. Doncs fem aquest clam també perquè se les escolti. No sé si et trobes ara preparant alguna activitat que vulguis fer pública o això és com els actors que no sempre poden dir que es troben treballant. Bueno, sí, podria dir que amb la Dama Is hi ha un espectacle que en breus, abans que acabi l'any farem, o sigui que tampoc no trigarem gaire a fer-ho públic i sempre van sorgint coses. Sí. No és una feina tampoc que hagi de preservar per privacitat, però sí. Molt bé, doncs Anna, moltes gràcies per haver-nos explicat la teva experiència, aquesta figura doncs, que sovint és desconeguda però que convé que tinguem present i que també puguem fer tan accessibles les coses per tothom com ho són pels que hi sentim. I tancarem aquesta entrevista com fem sempre, que és fent-nos una foto que sortim. Ah, d'acord. Totes dues. Ah, bueno.